Molt bona vesprada a totes i a tots i gràcies per convidar-me a dirigir-vos unes paraules. Trobades com aquesta són fonamentals per posar en comú totes aquelles bones pràctiques i aquelles experiències positives de l'entorn rural, a més de posar en valor una forma de vida de respecte a l'ésser humà. Humanitzar l'economia amb l'objectiu de cohesionar la nostra societat és fonamental en l'execució de les polítiques que estem implementant des de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Necessitem persones emprenedores que utilitzen les eines essencials que el tenim al nostre abast per dinamitzar l'economia, com la digitalització, la innovació, el coneixement, l'autoconsum energètic, però arrelades al territori i en l'entorn rural. Perquè hem de donar la possibilitat que visquem dignament allà on ho hem decidit fer. Per això és important que des de la dinamització econòmica cosim el territori i implementem activitats en l'entorn rural. Fa poc, en una jornada de treball amb cooperatives a Viver, a l'Alt Palància, intercanviàvem opinions sobre els reptes en l'àmbit rural. I us he de dir que són compartits amb el full de ruta de la Conselleria d'Economia Sostenible i del conjunt de la Generalitat Valenciana. Per això sabeu que podeu comptar amb aquesta conselleria i amb els diferents programes que tenim de suport al teixit empresarial. Ho tenim en el nostre ADN. Col·laborar amb les empreses i fer junts projectes sostenibles arrelats al territori. Projectes de quilòmetre zero. Espero que les jornades d'avui hagin sigut productives i que demà continueu intercanviant bones pràctiques per fer entre totes i tots un trosset de món millor. Gràcies per les vostres idees, per crear empreses, per cooperar i per omplir de vida molts pobles.